per molts anys que passin, hi ha amors que queden. Cura'ls com el bon vi. Et donaran la vida i sang per la nit dels temps i la carn. Llavors podràs llegir Homer amb placidesa, somiar en noves Ítaques i aprendre que el destí no era una carta marcada, sinó una carretera estreta i llarga, per on has transitat tots els teus anys. Sí, vinc. I jugarem com quan érem nens, i ploraré si no em deixes la pilota. No tot passa en debades. Hi ha instants, pocs, és cert, que valen una vida.